El passat divendres 3, el Casal de la Falla Verge del Carme va acollir la presentació de la candidatura de Compromís per l'Eliana en les pròximes eleccions municipals del 26 de maig, que estarà encapçalada per Isabel Montaner. Així, a l'acte es van congregar prop d'unes 50 persones que també van voler escoltar les intervencions del senador de Compromís, Carles Mulet, i el diputat a les Corts Valencianes, Juan Ponce, els quals van assistir per donar el seu suport a la candidatura. Al llarg de la seva intervenció, Isabel Montaner, alcaldable per Compromís, va presentar als membres que anaven a acompanyar-la en la llista i a les nostres càmeres va destacar el caràcter jove i feminista de la candidatura. Bé, és una llista que va en la mateixa línia que la primera vegada que ens van presentar. Torno a encapçalar-la jo. Hem intentat mantindre l'espírit jove, l'espírit valent i sobretot fundat en gent que té moltes ganes d'aportar a l'Eliana. Carmen, la meva companya que està de regidora amb mi, no tornarà a repetir, però continua recolzant la llista, està en els últims llocs per motius laborals. I bé, la llista, si la vegada primera que ens presentàvem pensàvem que era molt bona proposta, esta vegada jo crec que hem anat un pas més enllà perquè n'hi ha molta gent molt implicada en la vida de l'Eliana, amb moltes ganes d'aportar des de la perspectiva de Compromís. Experiència política també és la que podem veure en aquesta llista, perquè no sols tu que has tingut ja l'experiència de 4 anys a l'Ajuntament de l'Eliana, sinó veiem també noms com Pau de Miguel o Elena López, que també tenen una àmplia vinculació amb el món polític. Sí, bueno, com ja he dit, som una llista jove, però això no vol dir que no estiguem molt preparats. Pau i Elena són un exemple d'ells. Són politòlegs, han treballat Pau en el Senat i Elena estos 4 anys en les Corts, i la veritat és que ells aporten una perspectiva de professionalitat molt, molt intensa. I no són les ells, també tenim Alberto Inglés, que des del món sindical porta molt de temps treballant i ja no en llocs d'eixida, que encara en la llista està una persona que per a mi és molt especial, que recolza esta llista perquè és mon pare, és Manolo Montaner, que tot el món coneix la seva trajectòria sindical, porta més de 12 anys defensant els interessos del comitè d'empresa de l'Ajuntament de l'Eliana, i per a mi pues, sempre és un gran recolzament i un gran fitxatge. Encara que no és moment de parlar ja de les iniciatives que vosaltres aneu a portar a l'Ajuntament, sí que podríeu avançar-nos en quines línies esteu treballant per al vostre programa electoral? Sí, les nostres línies és una defensa de l'ecologisme, del feminisme i de les polítiques que fiquen al centre les persones, les polítiques socials com a primera idea de defensa de la política local, fer la política de l'Ajuntament més pròxima a tota la ciutadania i, òbviament, obrir la institució per a que totes formen part del que és la nostra casa, que és l'Ajuntament de l'Eliana. Per a la presentació d'aquesta candidatura també has comptat amb un diputat i amb un senador. Suposo que això també ajuda un poc. La veritat és que estic molt contenta perquè tindré el suport de Juan Ponce, que és diputat, ja és, crec que és la tercera vegada que és diputat en Corts i portaveu del grup Compromís, és molt, molt important per a nosaltres, però Carles Mulet, amb la seva tasca, el seu treball en el Senat, la veritat és que s'ha vingut des de Castelló fins a sí per a recolzar la nostra llista, és un verdader honor per a la nostra candidatura. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos atès i que acabeu de gaudir d'aquesta festa de la democràcia. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per vindre. Una vesprada que va finalitzar amb una gran foto de família.